El turisme a Mondragón. Encara que a ulls de la població actual de Mondragón pugui semblar estrany, la vila va ser una destinació turística de primer ordre i, a més, d'elit. Fins a finals del segle XIX, les aigües termals del balneari de Santa Àgueda eren un atractiu difícil d'evitar per aquells que es podien permetre tenir vacances. La seva casa de banys i el seu entorn abocador i exuberant eren el destí de polítics, burgesos i aristocràcia. Les cròniques dels diaris de l'època donen fe d'això. En l'actualitat, Mondragón manté un gran atractiu per al viatger. Nombroses referències fan d'aquesta destinació un espai més que interessant. La destacada personalitat de la seva població, la seva singular història, la seva distintiva geografia, la presència permanent de la naturalesa, el seu caràcter industrial des de temps remots i la seva pionera acció cooperativa són, entre altres, alguns dels atractius que fan de Mondragón una destinació que el viatger aprecia. La seva història podem dir que es pot assaborir recorrent el ben conservat casc històric medieval. La seva forma ametllada, que ens recorda que va estar fortificada, les seves portalades d'accés, el traçat dels seus carrers, la seva església gòtica, el seu ajuntament barroc, els seus palaus, parcs i places, creen un entorn realment bell que és un plaer recórrer. Però Mondragón té molts espais d'interès fora del seu centre històric. El seu entorn natural és ric en boscos, rius, muntanyes i llocs simbòlics i especials que bé mereixen ser recorreguts a través dels nombrosos camins senyalitzats passejant o en bicicleta. A més, ens trobem als barris rurals en els quals les aromes entranyables, la tranquil·litat que emanen i la seva arquitectura popular ens aboquen altres ritmes i situacions llunyanes del món urbà actual. Mondragón té una tradició industrial des de fa molts segles. Una tradició que parla de la laboriositat de la seva gent. Tot això reflecteix un saber fer que podem veure en els seus forns de calç, mines i en una actual indústria puixant. Ens ha deixat, a més, un atractiu paisatge arquitectònic, reflex de la potent activitat industrial. En aquest mateix sentit, Mondragón és el bressol del major centre cooperatiu del món. Moltes persones de tot el món visiten la vila per conèixer de primera mà l'experiència que aquí s'ha desenvolupat amb èxit. Mondragón presenta més opcions al viatger, per exemple, la gastronomia basca, tant en els seus restaurants com en les seves nombroses societats gastronòmiques. Les seves gents complen els seus carrers per compartir temps de lleure i que donen color i vida especial als seus espais. Mondragón disposa d'una atractiva oferta hostalera i de centres d'agroturisme on pernoctar i gaudir dels seus encants. A més, és de destacar l'excel·lent ubicació de Mondragón en un espai equidistant de les capitals basques, a menys d'una hora de viatge. Però, igualment, Mondragón és una porta d'accés a parcs naturals com a Izcorri i Arats, Gorbella o Urquiola a la Costa Basca, present en menys de mitja hora, o centres d'interès cultural i històric com Oñati, Aranzazu, Vergara, Aramayona, Elorrio o Leins Gazzaga en un entorn proper. No obstant això, el millor que té Mondragón és poder accedir a la seva personalitat, recórrer els seus carrers, descobrir els seus meravellosos paisatges i barris gaudint de la seva gent, la seva cultura basca, la seva gastronomia i la seva relaxant tranquil·litat. En definitiva, Mondragón és un espai que sorprèn per la seva acollidora manera de ser i el seu entorn urbà i natural.